és el premi a una llarga tradició de compromís amb la societat ferrarianca. L'agrupament d'escolta del poble pronunciarà avui el pregó de Sant Bartomeu que dona el sus a les festes patronals de Ferreries. Per ells és tot un orgull. Fa 30 i pico anys que som un agrupament d'escolta i per l'agrupament hi ha passat molta gent i és un honor representar aquesta gent davant tothom abans de la festa de Sant Bartomeu. Actualment hi ha 6 agrupaments d'escolta a Menorca entre 150 fillets i voluntaris. Són la meitat que 10 anys enrere. No obstant això, els responsables assenyalen que actualment l'escoltisme viu una fase de redefinició a l'illa. S'està donant una imatge de l'escoltisme, una reubicació del concepte de l'escoltisme aquí a Menorca, i estem captant, sobretot joves, amb els responsables és més complicat, perquè el sistema de voluntariat és complicat, però crec que s'està donant una nova motivació a l'escoltisme aquí a Menorca. Fa 45 anys que els escoltes són a Menorca. Per celebrar-ho i per mostrar al món qui són i què fan, han penjat un vídeo a les xarxes socials realitzat per Pacífic Camps. Ahir fosquet el van presentar a Ferreries. I vaig fer una mescla dels meus sentiments i les lleis escoltes i els gestos dels escoltes, que es fa País i Educació. El pregó de Ferreries se celebrarà avui a les 9 del vespre al Pla de l'Església.